Bé, per via de l'eurodiputat d'Iniciativa hem demanat a la comissió de l'Europarlament que se pronuncie, que prengui totes les mesures que pugui a seu per la protecció de les illes columbretes, després de l'exposició al públic de l'estudi d'impacte mental de, de l'empresa que pretén fer una búsqueda de petroli en aquest en este entorn. No? Les illes columbretes saben que té tota una sèrie de declaracions genèriques, com a zona de gran valor, com és el seu parc natural, el ser reserva marina, el ser zona d'especial de protecció d'importància per a la Mediterrània, lloc d'interès comunitari, Ferrari, zona de especial protecció per les aus, microreserva de flora, etc. No? I el projecte presentat per l'empresa estem també en compte que no té cap tipus de forament tècnic, sent un simple compendi de generalitats i d'estudis propis, sense rigor ni evolució real de l'impacte que pugui tindre. Aspectes com són la prospecció sísmica en 3D, que suposa injectar ni més ni menys que 259 decibelis en el mar, eh, pot provocar la mort instantània de molts peixos i crustacis o d'anys reparables en la pesca. I pensem tant que pels efectes que pugui tindre en el propi entorn natural, com en la pesca, com en el turisme, pensem que aquest tipus d'activitats haurien de, de ser rebutjades sistemàticament. I davant la passivitat o complicitat del govern central i del govern autonòmic, i pensem que la Unió Europea, la qual té competències en matèria mediambiental, hauria d'actuar ja de manera urgent i